aquest cap de setmana, Arenys de Munt ha tancat la temporada de bredes, amb la breda de l'Eixample. Divendres a la nit va donar el tret de sortida oficial amb la ramada popular, però el gruix d'actes i activitats va començar dissabte, a les 10 del matí, amb inflables i tobogans d'aigua, tallers infantils i una xeringada de colors, amb DJ Aleix. Els actes van continuar el mateix dissabte a la tarda amb una xocolatada amb melindros i un espectacle de màgia. La corda, i només cal fa... Perquè ara la corda comença a mentir, mira. Àmbula, única, corda! Perquè totes les persones humanes que hi ha aquí és l'única amb un collet al cabell. O sigui, una tia rara, rara. I a la nit, al fer-se fosc, es va fer el sopar de germanor i posteriorment el ball amb el grup Silver Monkeys. La breda va acabar diumenge a la tarda amb la ja típica sardinada popular amenitzada pel grup Tarambana. Manoseanos y por las noches todo el cambio de postura.